Hola, vinga, va, deixeu-vos d'obres literàries complicades, difícils, que ens expliquen coses que no tenen res a veure amb la nostra vida. Bé, això normalment no passa, eh? Però aquest llibre guanyador del primer premi Ciutat de Terrassa de narrativa curta, Anna Murià, de Jaume Ferrer Sancho, que es titula La perla ardent, parla de persones com nosaltres. És un llibre que tracta de la recerca de la felicitat, d'històries comunes, de persones normals, però en Jaume Ferrer li dona un toc molt interessant, les fa molt creïbles, són històries realment que acaben sent profundes i impactants. No us el perdeu, de veritat. És una manera de gaudir d'un gènere literari que de vegades ens passa desapercebut, que és la narrativa curta, els contes. A vegades llegim novel·les massa llargues, històries molt complexes, de tant en tant anar a parar a unes històries curtes i ben escrites té molt d'interès. Vinga, va, feu-me cas. Hola, us vull presentar aquesta novel·la, Girl, Woman, Other, de Bernardine Evaristo, que va guanyar el Premi Booker 2019, jo crec que molt merescudament. És una caixa de sorpreses, és un trencaclosques amb 12 peces, que són la història de 12 dones, i quan hi han encaixat aquestes peces, doncs tenim una panoràmica molt interessant de la vida dels afrobritànics en els darrers 100 anys. A més, té una gran riquesa d'opinions i hi ha representades moltes opcions, diferents opcions sexuals, polítiques, religioses, cosa que la fa molt interessant. I a mi també em va fascinar molt d'aquesta novel·la la forma, que és una forma molt original, molt poc convencional, però això no us ho explicaré perquè no vull desvetllar la sorpresa. Si no el podeu llegir en anglès, existeix una traducció en castellà, publicada per Alianza, que es titula Niña, Mujer, Otras, o sigui que ja no teniu excusa. Bona lectura! Pel que fa a literatura infantil, jo recomanaria una sèrie de tres llibres que es diuen Poca broma amb la xocolata, Poca broma amb l'escola i Poca broma amb les vacances, que són les aventures de dos nens i m'agraden perquè són tipus Pipi Calces Largues. És de l'editorial Pirata. Volia presentar-vos un llibre que acabem d'editar a Cafè Central dintre la col·lecció Belbec, que es diu Ombres dibuixades, del poeta italià Pietro Civitareale, en una traducció que hem fet entre jo mateix i Lluís Cervera, poeta mallorquí. Bé, aquest poeta, Pietro Civitareale, és un senyor que té en aquests moments 86 anys, que viu a Florència, però que ell va néixer a L'Aquila. L'Aquila és aquesta regió que està en els Abruzzi, és a dir, la Itàlia del centre, però la Itàlia pobra, la Itàlia, diguéssim, dura, un paisatge dur, un paisatge molt contundent. I aleshores ell, Civitareale, ha fet una carrera com a poeta, una carrera ja notable, interessant, llarga, i aleshores aquest llibre, Ombres dibuixades, és un dels darrers que ell ha escrit. Nosaltres, en el Lluís Cervera i a mi, ens va fer molta il·lusió poder traduir aquest llibre i poder-lo editar. I en el Civitareale també, perquè veieu, és una poesia una mica del que en diríem post-hermètica. I el primer poema que llegiré, que és molt breu, tots els poemes són sempre molt breus, doncs fa així. Pertanyen a l'hivern certes metamorfosis. El dia que decandeix, la nit que encén blanques papallones en la fosca, l'aigua sense quietud. I pertany a l'hivern també mirar-nos amb dolcesa, abans que el temps no devori tota la llum. Hola, sóc l'Andreu Grau i us vull fer una recomanació literària. Aprofitant que enguany s'ha publicat El arte de la ficción, de James Salter, un recull de les darreres conferències que l'escriptor va fer
poc abans de morir, us vull recomanar Anys llum, de James Salter, publicat per l'altre, ja fa un any ja. És una de les primeres traduccions en català que hi ha de l'escriptor americà i és la seva novel·la més clàssica. Perquè Salter és també l'últim dels grans escriptors clàssics, comparat sovint amb Faulkner i amb Hemingway, i excel·leix també molt com Hemingway en els contes. I en aquesta novel·la hi captem tot el seu estil, era un escriptor pel qual l'estil ho era gairebé tot, i amb poques paraules, d'una manera molt precisa i impressionista, és un autor que ens aboca ràpidament el pas del temps, la profunditat de la vida i de l'escriptura. Moltes gràcies.